d'avaluació i de control polític institucional. Els continus canvis de normatives que han suposat tres reformes del sistema. La liquidació del model de caixes d'estalvi amb la seva obra social. L'arrelament al territori, l'accés al crèdit a les classes populars i l'atac al dret a l'habitatge de milers de famílies. La situació de milions de petits estalviadors que no poden disposar dels seus diners i pel que fa a l'economia i a l'atur, la manca de crèdit a empreses, autònoms i particulars, que ofega encara més l'economia productiva i la pèrdua de prop de 16.000 llocs de treball en els darrers dos anys. Exigim responsabilitat a gestors públics, govern, institucions com el Banc d'Espanya i la Comissió Nacional del Mercat de Valors per la seva mala gestió de la crisi del sistema financer i per no haver exercit les competències que tenen atribuïdes. I en tant que organismes de fiscalització i control del sistema financer i els gestors privats de les entitats per haver-les dut a un carreró sense sortida i haver posat en perill l'economia de tot un país mentre cobraven remuneracions indecents. Exigim solucions per a tots els sectors financers amb la posada en marxa d'una reforma del sistema que garanteixi la seva viabilitat, l'ocupació i que no es faci el servei dels interessos econòmics i polítics d'una minoria. Estem davant d'un rescat perquè la realitat és molt dura. La realitat diu que el problema no està ni en els drets laborals ni en els drets socials, que és el que fins ara ens han volgut enganyar i que ens han vingut retallant. El problema està en el sistema financer. No hem arribat aquí perquè sí. Hem arribat aquí perquè hi ha persones que han gestionat malament les entitats financeres. Perquè hi ha persones que no han fet la seva funció de controlar i regular el sistema financer. Hi ha responsables. I en tercer lloc, control públic. Cal controlar aquests fons. No es pot permetre que aquests fons s'utilitzin per pagar indemnitzacions milionàries als penques que han gestionat això malament. El governador del Banc d'Espanya, durant massa temps, s'ha dedicat a dir-nos als treballadors i a les treballadores com hem de treballar, en quines condicions, i no a fer la seva feina, que era controlar les gamberrades, les golferies que s'estaven fent a les caixes, que s'estaven fent als bancs del nostre país. I s'han de demanar responsabilitats, responsabilitats en la gestió, perquè han estat un desastre des del punt de vista de la gestió, i segurament responsabilitats penals, perquè segurament que hi ha alguna cosa més. I per acabar, no podem acabar aquesta situació sense exigir que aquest país tingui un banc públic al servei dels ciutadans i de les ciutadanes. Aquests diners no poden anar a un poble.